Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, Lídia Muñoz, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Lídia. Molt bon dia. Lídia, el passat dijous es va reprendre l'activitat, com el curs escolar, doncs comença també l'activitat, el curs polític, a la sala de plens, amb, com dèiem, la sessió plenària corresponent al mes de setembre. El ple va incloure 21 punts amb 3 mocions. Abans de començar el ple, a la plaça de la Vila es va fer un minut de silenci per les víctimes de la violència masclista durant els mesos d'agost i setembre. I també ja dins del saló de plens, no? Dins de la sala de plens, es va fer a l'inici també la denúncia mensual contra la violència masclista i en solidaritat amb les víctimes a càrrec de la psicòloga la Marina Rosset. Un estiu també negre, eh? Sí, sí. Quan hi ha violències masclistes. Sí, sí, jo crec que no ens hem de quedar aturades, no?, i continuar denunciant, doncs, els feminicidis que passen al nostre entorn, al nostre país, i els homes que maten a les dones per fet de ser dones. I parlem sempre de... parlem de les dones assassinades i les retem homenatge, però hi ha moltes dones que al seu dia a dia, la seva quotidianitat està envoltada de cicles de violència, i la Marina va fer, doncs, una foto, doncs, molt acurada de tots els tipus de violències i per molt que animem, no?, a les dones a sortir d'aquesta espiral, és molt difícil també després tenir recursos, no? I aquí, doncs, les institucions també han de fer la lectura, hem de fer la lectura de posar més recursos perquè aquesta sortida sigui més fàcil, no? Perquè diem que es denunciï, però després no hi ha cases d'acollida, no hi ha recursos, no hi ha recursos econòmics perquè aquestes dones puguin reprendre una vida autònoma, no? Perquè estan subjugades a moltes circumstàncies que generen violència i l'econòmica és una de les més importants, també. Molt bé, doncs anem a repassar els principals punts de l'ordre del dia. Per exemple, des de la regidoria d'Esports, l'Ivan Martín va presentar l'avantprojecte del complex esportiu de les Grasses, un primer pas que, segons va dir el regidor, permet valorar i explorar les grans possibilitats de l'espai, que recollirà les necessitats de les persones usuàries i les entitats que l'ocupen. Aquest punt va ser aprovat amb tots els vots a favor del consistori, excepte Sant Feliu en Comú Podem, que vosaltres vau votar abstenció. Per què? A veure, nosaltres el que no podem fer és posar-nos una bena als ulls i tenir una confiança cega en una qüestió que entenem que incorpora moltes de les mancances a nivell esportiu de la ciutat, però a priori, no? No tenim pla d'equipaments, no tenim una lectura, doncs, més acurada, estratègica, no? per donar, doncs, el vot positiu a aquest projecte, no? Vam comentar 3 aspectes pel nostre vot, per la nostra abstenció. D'una banda, una qüestió de transparència, també l'estratègia i també la participació. Començo pel final. No hi ha hagut participació per debatre sobre aquest contingut d'aquest avantprojecte quan no s'ha presentat a les entitats, quan no s'ha incorporat, doncs, en el Consell d'Esports o mínimament, doncs, tenir aquestes pinzellades prèvies que de coneixement de la ciutadania. Ja no dic aportacions, perquè això és una qüestió de a llarg termini, però vaja, no hi ha hagut participació. Per la que fa la transparència, ens presenten un projecte de 90 milions d'euros, que això és la capacitat inversora de l'Ajuntament en 25 anys. O sigui, no sabem a què respon, qui hi ha darrere d'aquesta operació, amb qui s'està treballant. Imaginem que és la Federació Catalana de Futbol, que està, o sigui, un bon projecte, però clar, que en el mandat anterior, doncs, ja s'havien encetat converses amb ells, però no sabem quin ús social hi haurà de les instal·lacions, quin ús privatiu, i no vindrà ningú a posar 90 milions d'euros a Sant Feliu sense que hi hagi un rèdit darrere. O sigui, no hem de treballar amb falses expectatives, i això és el que tampoc coneixem. Manca de transparència, perquè ens van dir hi haurà una licitació, però una licitació de què? No oblidem que és sòl públic i que ha de tenir un destí públic. Llavors hem de conèixer, doncs, aquesta maniobra o aquesta voluntat final de gestió del govern, que jo crec que ni ells mateixos ho saben, però s'han llançat a la piscina a fer això, no? Bueno. I després un altre punt, quan parlava d'estratègia,
L'estratègia, no hi ha una estratègia darrere, no sabem què volen fer de tot això. Entenem que aquí s'ha solventat dos problemes, el de la rítmica i el del futsal, que són les dues entitats que tenen més mancances d'equipaments, però també és veritat que no tenim pla d'equipaments, que això és una necessitat d'ara, però hem de mirar també la ciutat amb una altra mirada, doncs, a un altre temps, en el temps, no? Els plans d'equipament acostumen a ser de 10 anys per saber quins equipaments ha de tenir la ciutat, esportius, educatius, culturals, d'aquí 10 anys, no? I més en el moment en el que estem, en tota la qüestió del soterrament, que estem definint la ciutat del futur. De fet, vau demanar un nou pla d'equipaments, no? Perquè és un document que està caducat des de l'any 2022. Està caducat des del 2022, estava previst fer el concurs d'idees i després fer l'encàrrec del pla d'equipaments. El govern diu que van demanar una subvenció a la Diputació, però que no li han donat, però bueno, què esperen? S'estan gastant un dineral en fer contractes i contratitos de qüestions d'Ajuntament, i això que es pot encarregar fàcilment a un equip redactor de bueno, hi ha molta gent que es dedica a això, es pot fer un altre concurs i un altre contracte sobre això, no has d'esperar tenir una subvenció, però vaja, la pots buscar després, vaja, que és necessari aquest pla d'inversions, aquest pla d'equipaments, i fer inversions al tuntun, doncs és el que no entenem. Bueno, Javier Molina, el primer tinent d'alcaldia, va anunciar que es presentaria a cap al desembre o així, això ho va anunciar, no? Que estaria contractat o alguna cosa així, però vaja, que han tingut un any i pico per fer aquest pla d'habitatge, pla d'equipaments i pla de mobilitat, són necessaris per definir qualsevol qüestió i adreçar les inversions en funció de les necessitats, les prioritats i els tempos, i cosa que trobem a faltar. A la sessió plenària també va comptar amb mocions tant d'àmbit local com general. Per exemple, la Junta de Portaveus va aprovar la implementació de pictogrames en els passos de vianants per persones amb trastorn de l'espectre autista. I amb aquesta moció s'insta l'Ajuntament a col·laborar amb persones expertes en accessibilitat per crear aquests pictogrames, aquests dibuixos, no? I també crear una campanya de sensibilització per explicar la proposta a la ciutadania, no? I també fer una valoració posterior del seu funcionament. Amb això, bueno, tothom va estar d'acord. Sí, plenament d'acord. Tot el que sigui contribuir en ajudar les persones amb discapacitat, amb els trastorns d'espectre autista, en aquest cas, i facilitar les vides quotidianes d'aquestes persones, doncs benvingut sigui. De fet, jo crec que com a Ajuntament no hem només de garantir, doncs, o sigui, hem de garantir que l'espai públic sigui amable a tothom, no? I aquesta, doncs, és una passa més. Ja a l'àmbit de mocions d'àmbit general, se m'han presentat dues. Sant Feliu Comú Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana, Tots som Sant Feliu i Partit Popular van portar a aprovació una moció en defensa dels drets de les dones a l'Afganistan, després de que, bueno, recordem que el passat mes d'agost els talibans van censurar la veu de les dones en públic en una llei que augmenta encara molt més la repressió. Una moció va ser aprovada amb tots els vots a favor, excepte el vot de Vox. No sé quina opinió... Bé, jo crec que, de fet, la mateixa línia política dels talibans a Afganistan podria ser equiparable amb el que fa Vox al nostre país, no? I tampoc ens va sorprendre el que està passant a Afganistan, un país que comptava amb unes llibertats molt obertes, no?, en el seu moment, i des del règim talibà, doncs, el que estan fent amb les dones expressament, no?, en tot el país en general, però amb els drets de les dones expressament, és un atemptat als drets humans, no? I això és el que demanàvem nosaltres a la mateixa moció, no només denunciar-ho, sinó també actuar a les institucions que poden ser competents en aquests aspectes de dret internacional, tant a la Unió Europea com a les Nacions Unides, i vaja, és que és d'un retrocés i d'una impotència brutal, no? El fet que no puguis parlar en públic, que si ja no és que no et puguin veure, és que no puguis ni xixallar al carrer, no? I aquestes campanyes jo crec que són necessàries per solidaritzar-nos, per evidenciar, doncs, la necessitat d'intervenir i per intentar, doncs això, no?, fer el màxim ressò perquè les dones arreu del món tinguem totes els mateixos drets. La segona va anar a càrrec de Sant Feliu Comú Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Tots som Sant Feliu, on es demanava garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb l'atenció a les persones
migrades i racialitzades. En aquest cas, el Partit Popular i Vox van votar en contra. Jo crec que el que està fent el Partit Popular és comprar els pretextos de Vox i s'equivoca, perquè aquesta moció el que anava adreçada era a trencar o evidenciar que tot el que ens estan venent, no?, amb les problemàtiques imbuïdes de sobre les problemàtiques amb temes migratoris no són certes, no? Ni tan sols quan a la gent li preguntes quin és el problema de, no?, les enquestes del CEO, sempre sortia, doncs, ha sortit a l'atur, no?, l'habitatge, els temes de seguretat, i els temes de migració realment els posen al número 1, però tenen un 9% de resposta directa, no? Quan t'ho pregunten, quin és el problema més, no? I això no és cert, no? No hi ha una translació real. Ens estem inventant un programa sobre la migració, sobretot també el que va vinculat a menors no acompanyats, no? Cosa que és molt greu, no? Fins i tot, bueno, la crisi que hem viscut aquest estiu no té nom. O sigui que el propi Partit Popular estigui en contra dels seus governs autonòmics, no? El govern de l'Estat introduint solucions... és que no té sentit, no? Les propostes que feia el govern de l'Estat era d'un repartiment d'aquestes criatures, que no oblidem que són criatures, i no tenen cap mena d'impacte real a les poblacions. Al contrari, no? És dotar-nos de més enriquiment i de facilitar les vides de persones que s'han jugat la vida al Mediterrani, no? El passat aquest cap de setmana, no? Estem veient que continua sent una fossa comuna, no? El mar Mediterrani, l'Atlàntic, els cayucos del Hierro, no? Jo crec que no podem quedar impassibles com a societat quan no tractem a les persones, no? Parlàvem de les dones de l'Afganistan, no tractem a les persones amb la mateixa mirada, no? I pensar que tothom és igual. I això, doncs, jo crec que no hem de tenir por al que no és igual a nosaltres. Jo crec que, al contrari, no hem de veure que tot ens enriqueix quan ens barregem, no?, com a cultures. I aquesta moció anava orientada en aquest aspecte, no? També demanava, doncs, tota una sèrie de modificacions legals, no? Perquè mentre que tenim aquest discurs, tampoc donem papers i impossibilitem que la gent que vol estar de la manera legal al nostre país ho pugui estar, no? I això és una contradicció, i en algun moment, doncs, esperem que aviat es pugui redreçar, no? Ara també s'activa tota la legalització que va prometre el PSOE, no?, de les persones que porten aquí temps sense legalitzar, i hi haurà una legalització, esperem també que es produeixi, no? Hi va haver una ILP que ara intenta... Bueno, veurem com evoluciona, però aquests compromisos han de passar a ser realitats, i qui té les eines és el govern de l'Estat, i cal, no, que s'apliquin. Uh-huh. Ens queda 3-4 minuts, però no m'agradaria oblidar-me de la festa de tardor, que comença en 10 dies. S'estan coneixent algunes novetats, algunes coses referents a la seguretat, alguns canvis respecte a altres edicions... No sé si tens alguna cosa a comentar. A veure, vam tenir una reunió de portaveus i està bé, no?, que també que el govern expliqui a la resta de portaveus, doncs, quines són les novetats o les modificacions. Hi ha modificacions al camp de futbol, amb l'orientació dels escenaris, el tancament del pont de la passarel·la. Bueno, són coses que s'entenen, no? Hi ha alguna qüestió que no ens acaba d'encaixar, perquè, de fet, després la Rambla Marquesa Castellvella, que acaba ser també una ratonera, o sigui, vigilem també on adrecem a la gent, no? Però en aquests dies de molta gent al carrer i de molta activitat, doncs és normal que reforci la seguretat, i això, doncs, ho veiem, confiem, no?, amb aquesta coordinació i amb els nostres cossos de seguretat, no? Ara venim del Dia de la Policia, també, i hem parlat també, aquest ha estat un dels temes, no? El que no entenem és a la desaparició de la Fira d'Atraccions. No l'entenem, i més quan des de l'associació de Firaires es donava una solució. Sant Feliu és el mateix aquest any que l'any passat. Hi ha diferències. La diferència és que està tallat la Riera de la Salut i està tallat els dos ponts, però aquests són dos nusos d'una comunicació interna. O sigui, la Sansón ja estava tallada l'any passat, i van passar els cotxes pels laterals, hi ha transport públic pels laterals, i no hi havia gran problema. És veritat que hi va haver alguna atracció que no va poder venir perquè l'espai era més petit. Però d'aquí a que desaparegui, doncs no ho entenem. No ho entenem, i a sobre
estàs deixant sense oferta lúdica a una gran part de la població, sobretot gent jove, que també, doncs, quan hi ha activitats a la ciutat, també doncs, bueno, s'equilibra, no? També, que després, o gent més jove, que, no? Més adolescent, que també és un dels espais de socialització primerenques, no? Aquests entorns lúdics, però que són de tarda i que, bueno, que desapareguin, no ho entenem. I això nosaltres hem de ser crítics en el ple i continuarem sent. Mm-hmm. Molt bé, doncs no tenim més temps. Bueno, Lídia. S'ha passat ràpid. S'ha passat molt ràpid, són 15 minuts només. Moltíssimes gràcies, Lídia Muñoz, portaveu de Sant Feliu Com Ho Podem. Fins la propera. D'aquí a un mes estem tornant a comentar a veure com ha anat la festa de tardor. Esperem que tot amb seguretat, que no tinguem que no passi... mencionar el d'Arulls. Almenys a Molins de Rei sembla que la cosa s'ha controlat una mica més. Sí, jo crec que ara mateix ja doncs, està tot una mica a nivell de... A la Mercè també està. Ha anat bé la Mercè, mm-hmm. Ha anat bé el Prat, ha anat bé a... Bueno, són termòmetres també que auguren, no, com no es pot anar a nosaltres i segur que ens va bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lídia. A vosaltres. Fins la propera. Gràcies.